Sabíeu que l'any 1705 qui més va lluitar pels drets i les llibertats dels catalans no va ser precisament un català? Avui en aquesta pàgina de la història, en la que sempre reivindiquem un català il·lustre, obrim una petita escletxa, un personatge que, malgrat no va néixer a Catalunya, va fer tant com va poder per alliberar-nos de les tropes borbòniques de Felip V. Griselda Casadellà, molt bona tarda. Molt bona tarda, Kilian. Qui era aquest personatge? Doncs aquest personatge era alemany, però va lluitar i va morir a Barcelona. I aquí el van enterrar el dia que va morir, el 14 de setembre de 1705. Li deien l'ídol dels catalans i el terror dels francesos. I avui us el recordem perquè precisament aquesta setmana s'ha commemorat el 300 aniversari de la seva mort. De qui parlem, doncs? Del príncep Jordi de Hessen-Darmstadt. Jordi de Hessen-Darmstadt, que costa una mica de dir. Jordi? Sí, sembla una combinació estranya, però el cert és que probablement es deuria dir Georg, però a totes les ressenyes sobre ell l'hem trobat com a Jordi. Tal va ser, suposem, el seu apreci per Catalunya. El príncep Jordi va néixer a Hessen-Darmstadt, un petit land d'Alemanya. Era fill del landgraví Lluís VI i com a tal li corresponia el títol de príncep, però no va heretar les propietats familiars perquè per davant d'ell hi havia un altre germà més gran. Això sí, va ser un militar molt respectat i diuen que de grans mèrits. Va lluitar contra els turcs a Venècia, va lluitar a Hongria, al Rin i a Anglaterra. I com va ser que va entrar en contacte aquí, amb Catalunya? Doncs precisament degut a les seves campanyes militars, a les ordres del rei Guillem III d'Anglaterra, el príncep va ser ascendit a general de brigada i l'any 1690, mentre es trobava a Hongria, va conèixer Baptista Basset Ramos, amb qui va establir una amistat i a qui després va tenir a les seves ordres. 5 anys més tard, el 1695, va arribar a Catalunya i llavors va començar la seva estreta relació amb els catalans i la seva lluita carnissada contra els francesos. El 1697 comandava una tropa d'11.000 peons i 1.500 genets amb els quals va defensar Barcelona, assetjada pel duc de Vendôme. Tota Europa n'anava plena de la gesta del príncep Jordi a Catalunya i els catalans el van fer el seu ídol. Tothom l'admirava. Tothom. I a Madrid? Ai, a Madrid. Madrid va enviar l'ordre de que Barcelona es rendís, cosa que no va agradar gens a Jordi de Hessen. Tot i així, retornada la pau a Barcelona, el príncep va ser aclamat i recompensat. El van fer gran d'Espanya i lloctinent del rei Carles II a Catalunya, la màxima autoritat. Però va durar ben poc. A la mort del rei Carles II, quan va pujar al poder Felip V, el príncep Jordi va ser destituït i expulsat, però va marxar amb la promesa de que tornaria per salvar Catalunya i retornar les llibertats al poble català. Per tant, s'hi va posar molt, el veia molt implicat. I tant. Mira si s'hi va implicar, que va prometre que ens retornaria als comtats del Rosselló i el Vallespí i que ens portaria un nou rei. Però malauradament no hi va ser a temps. Això passava al 1701 i ell no ho sabia, però li quedaven pocs anys de vida. El príncep Jordi, juntament amb l'emperador Leopold d'Àustria, l'arxiduc Carles i el rei Guillem d'Anglaterra, van establir un pacte secret per fer front a Felip V, gràcies al qual van poder alliberar Gibraltar, acompanyats, atenció, d'una tropa de 350 soldats catalans i les flotes anglesa i holandesa. Gibraltar, Doncs sí, Gibraltar. El príncep Jordi va ser el primer governador que va tenir Gibraltar i, animat per aquell èxit, va fer cap a Barcelona per alliberar la ciutat. El 14 de setembre de 1705, arribats a la desembocadura del Besòs, les tropes del príncep van atacar el castell de Montjuïc per fer-lo seu. En l'enfrontament, Jordi de Hessen-Darmstadt va morir. És una vida gairebé de pel·lícula. Com és que la seva història és tan poc coneguda? Els seus defensors diuen que se li ha fet poca justícia en la història de Catalunya, és cert. El cas és que les seves despulles les van enterrar a l'església dels Josepets de Gràcia, a Barcelona, i el seu cor va ser traslladat a Darmstadt. Van separar una cosa i l'altra. Exactament. I si avui el reivindiquem al Sense Fronteres és gràcies a l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana, que avui mateix, fa ben poques hores, li ha dedicat un homenatge en forma d'ofrena floral davant la seva tomba i que s'ha preocupat de fer-nos arribar la seva biografia. Doncs bé, reivindicat queda aquest Jordi de cognom una mica complicat, Jordi de Hessen-Darmstadt, que això la Griselda ho diu fantàstic. Torna-ho a dir, Griselda. Jordi de Hessen-Darmstadt. Gràcies, Griselda, bona tarda. Res, bona tarda.